Benvinguts al Friki Online, càpsula 1266. Ens en anem a Panini, ens en anem a DC Comics i ens en anem a Black Label amb Resurrection Man Quantum Karma. De Ram V baixa, que no és Ram 5è, sinó Ram V baixa, de Anand RK en el dibuix i Mike Spencer en el dibuix també. Com és l'edició i de què va? D'entrada, com tots aquests Black Labels, igual tapa dura amb guardes. Podem treure les guardes. I tenim una coberta completament diferent per despistar. Perquè en total les dues cobertes que trobem són cobertes de la sèrie de grapa que va publicar-se als Estats Units en el seu moment. Aquí trobarem, precisament aquí usen la última i aquí tenim la primera. Aquí les tenim totes en petit, en les solapes. I aquí ara ens han posat el que està publicant Panini en aquests moments dins de la línia aquesta de Black Label, moltes de les coses ja publicades per DC en el seu moment i que ara estan recopilant o reeditant amb també coses noves. Doncs de què va i què és? D'entrada, el dibuix espectacular. Les cobertes són de Jeff Deacon, que també són molt xules, les tenim netes aquí dins. I el dibuix és una meravella, com podeu observar, una meravella brutal, amb aquestes dobles pàgines, que són espectaculars per fer els començaments d'episodis, o també pàgines molt loques, personatges molt locos i amb coses molt boges per aquí al mig. I de què va tot plegat? Doncs ciència-ficció. Al començament sempre hi ha un parell de pàgines del creador original del personatge. De què va això? Agafen un personatge, que és aquest, de Resurrection Man, un personatge de tercera divisió, per dir-ho de manera, que va tenir el seu petit moment de glòria als anys 90, recuperat en algun moment per Grant Morrison i algú més, i l'agafa Ram 5è i li dona una volta, una nova volta. Aquest personatge, que és un tio que no pot morir, el mates i ressuscita, que tal com diu el nom, teòricament cada vegada que ressuscita agafa un poder nou de com ha estat mort. Aquí això s'ho passa bastant pel forro, ho deixa anar, però no és l'important de la història, sinó aquí de què ens parla? D'una cosa ja que últimament se'n parla per tot arreu, ja comença a ser avorrida quasi, però que li funciona molt bé. De què ens parla? D'universos paral·lels. Universos paral·lels on hi ha un altre nèmesis d'ell mateix que vol acabar amb un superdolent que a més el va crear també ell mateix sense voler. Un tio que es va menjar part d'ell, un caníbal, també molts caníbals últimament, i també és immortal. Aleshores, què passarà? Aquí hi haurà una lluita a tres bandes i molts viatges en el temps, molts viatges en el temps o flashbacks i tornar endavant, tornar enrere. Pensem que aquest Resurrection Man té un passat molt passat, podem tirar molt enrere, i el va lligant amb algunes coses dels personatges de DC. Jo crec que funciona unitàriament, com si no fos de l'univers DC, si no sortissin aquelles petites pinzellades que trobem d'alguns personatges que anem trobant per aquí, podria funcionar igualment com una història de ciència-ficció i d'universos paral·lels i viatges en el temps. I com bé us dic, el dibuix és realment una meravella. I la història, això sí, un pèl densa per arribar al que ens vol explicar. Hi ha molta metàfora, hi ha molta metafísica, més que metàfora, hi ha molta metafísica, hi ha molt de qui soc, què és l'ésser humà, on anem, etc. Molta filosofia, però en el fons és això, és una aventura d'universos paral·lels i de ciència-ficció. Doncs ja ho sabeu, Resurrection Man dins de la col·lecció Black Label, publicat per Panini. Salut i a llegir còmics!